és que potser soc molt més grafista, dissenyador, llavors aquest no és un quadre-quadre, perquè quan fas un quadre són moltes coses que tens dintre de quantitat d'informacions i de sobte te surt una història i la fas. Aquí és un quadre, un dibuix, una imatge per fer una etiqueta d'un vi que té molta història darrere. Llavors, tenien que fer alguna cosa una mica dintre de lo que és la col·lecció de les etiquetes de Jean Leon i parlant una mica de la seva vida, que és per fer una pel·lícula o dos o tres. Tot això de la inspiració i tot això, aquí no. Vas tindre que pensar també que aquesta etiqueta entraria dintre d'una espècie de rejilla duríssima, que és com que te meten en una cárcel donde hay unas barras verticales que per collons té que estar això. El vi Jean Leon el coneixies abans de... Sí, vas tindre la sort de que fa anys em van demanar uns dibuixos, no sé què eren, uns gravats o alguna cosa així. I ja havia begut això de Jean Leon i sempre m'ha agradat molt. I és un vi de veritat, un vi... Bueno, a mi m'agrada molt el tinto i, no sé, és com cuerpo. De fet, quan parles d'un vi corpulent és això, no? Que també està fet, el Gran Reserva està fet amb Cabernet Sauvignon, que és una varietat normalment també que dona vins amb molt de cos, que tenen molta capacitat d'envelliment, no? I al final també, per tenir un raïm que sigui molt madur, també necessites el sol, no? I aquí tenim molt de sol. Llavors, al final, realment podem arribar al punt òptim de maduració del raïm, que potser a vegades en altres llocs del món és més complicat. Uau, sí que val la pena, oler-lo. Sí, hi ha unes notes de fruita molt madura, de pruna, de cirera, hi ha unes notes de torrat també, una mica de llaurer. Això jo mai... Sí, o sigui, el que normalment quan agafes la copa, sempre, primer de tot, mires el color, no? El color també et dona informació sobre, primer de tot, la intensitat del color et donarà informació sobre si és un vi molt contundent o molt concentrat o no, i després també mires la tonalitat, no? Posant-la sobre un fons blanc, per exemple, en aquest cas ja tens unes tonalitats, no? Hi ha una mica violeta, però també hi ha notes, tonalitats teula, no? Això vol dir també que és un vi que porta ja uns anys de barrica, uns anys de ampolla, i que no és un vi jove, no? És un vi de l'any 2011. A partir d'aquí, és important olorar el vi sense moure la copa i després mous la copa, trenques la tensió superficial del líquid i sorgeixen els altres aromes que estan, d'alguna manera, que estan tapats, no? Llavors, inicialment és més fruit vermell i quan trenques la tensió superficial apareixen més aquestes notes com de torrefacció, són compostos menys volàtils. Té molt de greix quan entra en boca,
t'omple la boca, té molt bona concentració i després també té un taní, no? Que d'alguna manera és el que permetrà que aquesta ampolla de vi la puguis conservar durant molts anys a casa teva, si no te la veus abans, i que sigui un vi de guarda. El 2050, quan tu tinguis 60 anys i jo 100, doncs farem una altra etiqueta i brindarem, d'acord? Molt bé. Espera, no es pot brindar mai amb la copa buida, eh? Ah, no? No. S'ha de brindar sempre amb la copa plena. Molt bé. Fins al 2050, no? Fins 2050.